La vigília de Nadal de 1911, el Club Natació Barcelona organitza una festa nàutica al Port de Barcelona. Frederic Joandó Alegret fotografia els socis del club participants en la Copa Nadal abans i després de la competició. La prova consisteix a travessar nedant 200 metres d'aigües obertes al port. Des del primer moment, el mataroní Joaquim Quadrada pren la davantera i acaba guanyant amb un temps de 3 minuts i 27 segons. Tot seguit, els espectadors assisteixen a una regata de rem de 1.000 metres organitzada pel Reial Club Barcelona i Joandó Alegret fotografia les tres tripulacions femenines participants. El canot Calella, tripulat per Vicenta Carci i Pepita Cuchillo, amb Ricardo Carci de timoner. El canot Victòria, amb Júlia i Esperanza Vázquez de Aldana com a tripulants. I Jota Durban de timoner. I el canot Desengaño, tripulat per Maria Alcover i Laura Masipe, amb Carlos Alcover com a timoner, que guanya amb un temps de 4 minuts i 3 segons.